Cristo! Hola! Benvinguts a les tertúlies de Ca Fuster, que no sóc jo. Jo sóc Toni de l'Hostal Net. I m'han dit que vos convide a tots als fusterians, als antifusterians, als ultrafusterians, als postfusterians i als fustefusterians ortodoxos a vindre a la pròxima manifestació del 9 d'octubre de València, perquè serà decisiva, en la qual per fi demanarem la independència de l'antic regne de València modern, País Valencià i actual Comunitat Valenciana, la independència de tot, de tot, dels països catalans, d'Espanya, d'Europa i del món i del planeta Terra. I per això és molt important que vingueu a mi, i sobretot també perquè així de passo podreu veure les xiquetes de la primavera valenciana, que és una cosa molt digna de veure, com que allí mos veguem.